passa, màquines? Benvinguts al Mort Gastronòmic, el programa que és una bèstia. El programa i nosaltres, 3 màquines totals. Avui us portem un plat que el meu germà us dirà quin és, perquè no me'n recordo. Molt bona aportació, màquina. Bueno, anem pels ingredients dels 2 plats d'avui. Farem 2. Un caneló del bocat amb salmó marinat i un caneló de carbassó amb brandada de bacallà. Si no la talles. Està clar, perquè la faràs tu avui, màquina. Ingredients molt bàsics. El salmó, bueno, és marinat, però no és marinat. Vull dir, salmó tallat cru petit, com si fos un tartar, amb una mica de llima, llimona, ratllada sempre, una mica de ceba tendra, no?, talladeta, per aportar aquell gust. Una cosa molt exòtica, eh? Sí. Avui farem un viatge a Tailàndia i tornarem amb la cuina, companys. O Indonèsia, saps? Tu vulguis, no es diferencia gaire aquella gent. I l'altre, el carbassó amb brandada de bacallà, ja ho diu, no? Carbassó i bacallà, ja està. Poder posarem alguna llet per la brandada, un toc de llet i ja està. Per emulsionar bé. Doncs anem per feina, companys. Primer de tot, companys, necessitarem tallar molt fi a làmines el carbassó per escaldar-lo, 2-3 minutets perquè tingui aquella suavitat per donar-li la forma del caneló. Brother, em passa dels carbassons, sisplau. 2 carbassons, companys. Unes bèsties. 2 carbassonets, ben verdets, com el que es fumen els patufets. Un cop tenim els carbassons tallats a làmines, l'únic que hem de fer és tenir l'aigua bullint, efectivament està bullint, i tirem les làmines, si pot ser una mica separadetes, de 2 en 2, tranquil·lament, i les deixem 2-3 minuts que bullin, un moment, que quedi allò al dente, qui no sàpiga què és el dente que estudi cuina, o no, Elo? Com quan vols matar una gallina, la fiques, l'escaldes i fora. I, important, un polsim de sal. On està la sal? Agüita, la sal? De sal, va. 1 i mig. Això fora. Ara, nois, traurem els carbassons que haguem d'escaldar aquí, vale? Molt senzill, agafes amb una escumadora d'aquestes, 2 espolsadetes i cap a la plata. Aquest ritme, cago en Déu, acabarem demà passat. Si en són 3 o 4 no passa res, no compta. Bueno, un cop tenim això tret, com el meu germà va al seu ritme, mosques, un cop tenim això tret, passarem a bullir el bacallà, vale? Bacallà, 8-10 minuts, que quedi bé, el tenim aquí talladet ja. Important, jo ja li he tret les espines, però tot i així, un cop estigui després de bullir, si queda alguna espineta o alguna cosa, aprofitem i ho traiem, perquè si no després per fer la brandada, tio, quedarà allà, cago en Déu, un fumet o alguna cosa ple d'espines. I allò no és bo, Important, nois, el bacallà que sigui fresc. Si pot ser de Noruega, de Finlàndia, si pot ser d'un països d'aquests nòrdics, millor que millor. Islàndia, no? No estarà tan fresc quan arribi, però, bueno, passa absolutament res. El que passa és que aquí no tenim criança de bacallà i no el podem agafar, nois. Però, si no, farien com les altres coses, el llamàntol, els llagostins, la mare que ho va parir, tot ho agafaríem d'aquí ben fresquet. Però el bacallà ha de venir del nord, nois, del País Basc. País Basc, no. Bueno, doncs, nois, ara procedirem a treure el bacallà aquest que ja ha quedat aquí ben mort. Han passat els 8 minutets, per tant, toca treure'l. Tu! És imbècil, aquest nano. Posa-lo al costat, tio, ben escorregut de l'aigua i després ho cardes al pot, tio. No, així emulsiona millor, això. No pateixis. Quin imbècil. No patiu, companys. Això emulsiona molt millor així, Estès. S'ha cardat la pastanaga. Molt important, mantenir l'equilibri, Això és com portar un got de cervesa al cap, nanos. Guillem apaga el foc, de mentre procedirem, nois. No, encara no. A pelar la patata, vale, ja? Com crema la filla de nanos. Molt important, no li fiqueu tota, vale? Aquí al potet aquest, vale? On hi fotem la manxada forta. Hi foteu més o menys mitja 3/4, entre mitja 3/4, només mitja, només 3/4, el que vulgueu vosaltres. Total, si s'us talles que no en teniu ni p***ta idea. Important, patata Mona Lisa, que queda més xafadeta, va millor per menjar, vale? Ara, un cop tenim la patata i el bacallà ja bullit i posat en el pot per fer després la... Semblava una gallina descontenta. S'ha quedat l'acudit de la gallina. Vale, companys, un cop tenim la patata i el bacallà bullit, ja el tenim introduït en el pot per fer després la brandada, tallem
En un moment l'all, tenim ja la paella que treu fum com la p***, com un fantasma, i saltegem l'all. Saltegem l'all, un parell de voltes... Estàs vessant tot l'oli, imbècil. S'ha de saltejar. Un parell de voltetes, un parell de voltetes que quedi duradet i ja està, això. Bueno, Mira, que maco, que maco. Va, foli una volta, un moment, Important tenir una pastanaga menjant sempre al costat, perquè si mai us esquitxés l'oli aquest, Déu no ho vulgui, en els ulls, menjant la pastanaga no us quedareu secs, que va molt bé per la vista. Treu ja. Cardo allà, cardo aquí ja. Oh! Quina bafarada m'ha vingut d'aire. L'oli també, Tot allà. Vita, no n'he tombat ni un nano. Un cop tenim això, companys, pot aquí al mig. Això crema, ara. Pastanaga guardada. Ui. I procedirem a posar-hi la miqueta de seit. Ojo, important, nois. Oli Folli, d'aquí, de l'Alt Empordà, costat de la Jonquera. Cantallops, patrocinador oficial del programa, Nosaltres sempre, ens deixen els calarons. I ja ho sabeu, aquí tenim oli de qualitat. Ho posem en un citrellet perquè si no, no manxa bé després. Manxa bé, no manxa bé, què passa? Se'ns talla, se'ns en va la merda, se'ns nega, ho busquin tot. Ho fotem amb un citrellet i, xavals, xapó. Xufarem la Thermomix primer. Què Thermomix? Sí, que el Thermomix t'ho fa sol, tu. Bueno, nois, ara procedirem de mentres a fotre la seit. Seit aquí, una miqueta d'oli d'oliva, verge extra, una miqueta de llet, molt poca, just perquè no talli. Ara sí, per feina. Vinga, un cop ens han enxufat aquí la Thermomix, posarem aquí. Vinga, nois, quinari. L'he pillat al vol, Molt important, quan procediu a menjar, 2 o 3 menjadetes avall i un cop la teniu agafada ben fort, li fotreu amb el citrellet d'oli, a poc, sobretot. Uau, amb suavitat, Important, que se l'aguantin, si no, malament. Carda-li, va, hòstia. Fot-li. Una miqueta més. Vale, para un moment. Com Déu, tio, estàs esparcint l'oli per tot arreu, tio. Com escanyar el mico! L'oli de dalt, tio, va. Fot-li una manxada. Important, si canvieu de mà, la sensació és totalment diferent, nois. Ja està, no? Vinc. Està o no està? I ja ho tindríem, això, company. Agafa això. Un cop has atrapat el lladre ja el pots deixar anar. Important, És el que fa la policia. Si no us ho voleu menjar, això ho podeu fer servir com a ciment per fotre les rajoles, tio. Important, tapa i mitja horeta a la nevera. Doncs molt bé, nois, ara mateix ja un cop tenim això reposant a la nevera i tot, procedirem a mig cuinat a la secció del xist. Doncs molt bé, nanos, avui a la secció del xist, més que un xist, explicarem el que és una curiositat, no? Una curiositat de l'aviram que tenim per aquí darrere. Les polles que tenim per aquí darrere tenen el seu crit habitual, no? A l'hora de lo que ve a ser xinar, menjar, pollestrar, com li vulgueu dir. Què passa? Tenen 2 crits diferents i són molt fàcils de distingir. El seu crit habitual, pop, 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 el de tota la vida. Ara bé, quan les manxen molt fort, que apreten molt fort per darrere, comencen poc, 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 poc. Si no, malament, nanos, perquè després no criden, tio, comencen a sortir plomes i les rebenten a l'instant. Tu parties pel mig i després queden lloques. Després queden lloques i canari. No compreu canaris que criden molt i no serveixen per res. Fins aquí la secció del xist, nanos. Bueno, companys, estàs tu? Per feina. Un cop tenim el caneló de carbassó amb brandada de bacallà, que la tenim refredant ja a la nevera, i ho tenim enllestit, tenim la nostra àvia per allà jugant amb palillos, escuradents en català, cago en Déu. Doncs passarem a fer el caneló del bocat i salmó marinat entre cometes. Para, tio. Vale, tenim el salmó, que ara el filetejarem. Bueno, el tallarem mode de tartar, a quadradets molt petits. I tenim aquí la ceba ja picadeta brunoise, la llimona per ratllar-la per sobre, la llima per ratllar-la per sobre i un toc de wasabi que li donarà el picant aquest. Tio, és
Li donarà... No l'he matat. Li donarà el picantillo aquest bo en el salmó. Vale? Per tant, molt bo. ara els ensenyem com es talla, no? Ara els ensenyem com es talla. Vale, companys, un cop tenim el... Pots parar de xiular, imbècil? Un cop tenim el salmó marinat, entre cometes, el reservem a la nevera per aquests 5-10 minutets, que el salmó quedi fresquet i bo. I mentre tallarem l'albocat de làmines pel caneló. Passa'm els albocats, sisplau. Vinga, un albocat. 2 albocats. I ja està. 3 albocats. Joder. 4 albocats. Cap de bròquil. No? Vale, important, l'albocat que no sigui molt madur, que sigui allò el puntet que és bo, però no molt madur perquè després a l'hora de laminar-lo ja es comença a desfer i no... Que pugui tenir fills encara. Si no pot tenir és que ja és massa madur. Correcte. Doncs anem a pelar-lo i a tallar-lo. Molt bé, companys, ara procedirem a emplatar el que hem vingut a fer aquí avui. Guillem, què hem vingut a fer aquí avui? Canelons de carbassó merendà, bacallà i canelons d'albocat, que ja veurem si surten, amb salmó marinat. Exactament, doncs procedirem a emplatar això que acaba de dir, tu. Bueno, que passi la bestressa, que ens porta aquí una miqueta de refrescor. Una per mica aquesta vida. de gasolina, no? Sempre un fort aplaudiment per l'abuela, sempre per la iaia. Va, porta. Jo cardo el vi, tu la gasosa. Iaia, ens portes alguna més o no? Vine aquí al mig, vine aquí al mig. Home, porta-ho, canelons. Ens ensenyes tu com es fan? Sí, va. Ja sabeu què diuen, abans de platar Grupet, s'ha de brindar. Per la família, no? La teoria. Posem aquí l'albocat i el carbassó i rellenem el caneló, vale? Va. Intentem fer-ne un primer a veure si ens en sortim o no, perquè això és complicat. Aguanta els costats. Vale, a veure, Però em vols anar amb tant fió? Massa, eh? a veure. Sí. Sí. Tres aquí són multitud. Això jo en dic un caneló, eh? Com n'hi dius tu un caneló? Això serà un pastís d'aquells. De merda. Pastís d'aquells de quins? Quan d'aquells que es fan amb patates i... Tenim la teoria, vale? Ara? Posem la brandada dins, que aquests són els de brandada. Vale. Que berros, hòstia, iaia, una mica de màrqueting ens has de fer aquí, no dir berros. Aquesta olor que sento que no m'agrada gaire a mi. No t'agrada el bacallà? Sí, però aquesta olor que no sé què he posat aquí dintre. All! Ah, veus, per això. No t'agrada l'all? Per això et dic. Bé que el xuques a la torrada. Sí, home. Com ho has vist tu, això? Ara? No ho sé. No ho ha fet en la seva vida. I ara això... Ai, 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 ai. Això envoltem així, vale? Ojo, eh? Va. Que hem de donar tota la volta ara. Tota la volta. Ole! Vale. Ole! Bueno, Ole! bueno. Vinga, vinga, vinga! Havia d'haver agafat les tisores, Has de jo. fotre un Ara. cop... A veure, ja, Tisores mira, sense la surt! Pica, pica, Així. fort! Com si fos un conill. Ja està, home! Aquest és més difícil, que l'altre. Ai, senyor, com vols anar amb aquesta misèria? Heu d'anar a comprar albocats que no siguin ni peruanos, ni mexicanos, ni argentins, res, que siguin del país, si no venen aquí atropellats. Tinc el drap, tio. Ai! Què fas? No! No, otro. No ja ho feies bé! No! No, si no hi ha res a dins! Cago en Déu, iaia. Feia una idea ja, colló. Ja està. La pressa no Ja és està bona. tornant-hi. Vols que hi torni? No. I és bona la pressa. Bueno, el tenim entre Va. cometes Va, ja està bé, reconstruït. va, vinga.
Ara, el salmó... Ah, aquí va el salmó. Ah, vale. Salmó, ceba... A veure, volta, iaia. Ara tinc de voltar? Ara Com sí? el 29. Volta. Vale. Espera, Espera. Ai. No l'aixafis, No. Bueno. Hem suat per fer un plat vegetarià, com Déu, amb un entrecot a la brasa que ens podíem haver cardat. Però bueno, això vegetarià no en té res. De tot s'aprèn, Com que no? Que els vegetarians mengen peix, també. Quan tinc cultura, Bueno, provem o no provem? Provem. Va. Com Déu. Cal dir que l'alvocat és biològic. Sí, no? Ah, no. Com es deia, tio? Jo què sé. Bio, alvocat bio. Ha sortit com el cul, no el compreu, tio. Bio. Que bio. Ah. Això sí està boníssim, Hòstia. La de brandada, amb el carbassó. Brutal, nanos. Espectacular. Un altre trosset. Trosset. Para xarrupar, tio. Com Déu. Bueno. Vam fer un xin-xin. Que ningú esperava que ens en sortíssim, d'aquesta. Va. És que no ens anem en sortir. Va per vosaltres, nanos. Que bé entra un vinillo fresquet, Si fos vi rosat, cago en Déu. Bueno, companys, esperem que hàgiu après com es fa un àpat vegetarià. Si no, no passa res, feu com nosaltres, a mitges. I recordeu, us portem sempre al cor. I a la panxa també, nanos. Ens veiem en el pròxim episodi.